Obreras de la Cruz. A Museros, des dels anys 40, tenien una escola on impartien classes durant el matí i de vesprada ensenyaven a cosir, brodar, resar, etc. Després convertiren l'escola en una guarderia que va estar funcionant fins fa ben poc. Actualment es dediquen a ajudar a les persones que venen de fora a aprendre a cuinar, les tasques de la llar. Algunes obreres històriques a Museros, tot i que no eren d'ací, han sigut Madre Delmira, Amparo Lluc, Amparo Maeso, obrera Anita. Es tracta d'una ordre religiosa, però no porten hàbit. Col·laboren activament amb la parròquia i fan, entre altres activitats, un sopar de la fam a febrer per recaptar fons.